Molt bé, doncs bona nit a tothom, gràcies per estar aquí. Si hi ha gent que vindrà després, doncs ja arribaran. Això és una presentació d'un llibre d'una persona que pertany al grup Malvasia de Lletres, que, com sabeu, és un col·lectiu que intentem aglutinar tot el fet cultural literari de Sitges per promocionar els autors, bàsicament. Sitges i el Garraf, Vilanova, Ribes, etc. Aleshores, intentem ajudar a presentar llibres i a presentar els autors que moltes vegades són també desconeguts. Aleshores, intentem millorar aquest dèficit que pensem que hi ha. El teatre es publicita sol, el cinema es publicita sol, els llibres no. Els llibres hem de fer esforços per publicitar-los i fer reunions d'aquest tipus perquè es vagin coneguent. Entesos? Us haig de recomanar que us quedeu fins al final perquè la Mercè i jo cantarem i ballarem i al final ho trobareu. Farem un fi de festa. Tenim preparada la jota catalana perquè existeixi la... Sí. Molt bé. Espectacle de llum i so. Anem a presentar el llibre de la Mercè Carandell, El paradís rere el mar. Entesos? Quan jo vaig fullejar el seu llibre i vaig llegir una mica la seva biografia i qui és la Mercè Carandell, us puc jurar que el que posa aquí es queda curt. La Mercè necessita totes les fulles d'un llibre. Vaig optar si em donaria temps a presentar el llibre al final després de presentar-lo amb ella. Aleshores, ha tingut una vida i ve d'una família tan espectacular que valdria la pena que ens expliqués d'on ve la seva família i quines vivències familiars ha tingut. Mercè, bona nit. Sí, hola, bon dia. Jo, per començar, jo que voldria dir que la meva família és una família nòmada. És nòmada. Els meus pares van canviar de casa 51 vegades. 51 vegades van canviar de casa, així comptats amb domicilis. Una de les cases que jo recordo i dels llocs que recordo amb més, anava a dir carinyo, però carinyo no és català, i amb estimació, és la casa de Sitges, que nosaltres estiuejàvem aquí a Sitges, a la cantonada d'Aparellades amb Pecat, que hi havia una sabateria, crec que era el número 39, just davant del Talino, suposo que els de Sitges ho recordeu, això. Doncs allà era casa meva. Quan nosaltres vam deixar d'estiuejar a Cambrils, perquè sempre teníem una casa vora el mar, vull dir, sempre vivíem en un altre lloc i teníem el mar, no? Sempre el meu referent sempre ha estat el mar, doncs vam venir aquí i jo vaig estiuejar a Sitges. I jo tenia 16 anys, aleshores, i llavors, esclar, és una edat molt de teenager, no? Vull dir que és una edat. I jo he disfrutat molt a Sitges, m'ha agradat molt, m'encanta Sitges i m'agrada molt estar aquí a Sitges, perquè ja dic que forma part dels meus primers racons, dels meus primers records, dels primers balls. Jo anava al Talino i ni que jo fos sola, jo em passava a ballar el rock and roll com una desesperada, després venien més gent, però jo ja m'havia d'això i bueno, és un d'això. La meva família, per exemple, per dir, sí que he conegut a moltíssima gent important i parlant de la Casa de Sitges, a Casa de Sitges va venir a dinar un dia el García Márquez. Vull dir que ja ha passat gent i, naturalment, el Joan de Segarra, el Manolo Vázquez, el Joan Mercè, tota aquesta gent, vull dir que eren gent habituals de casa meva, no? El Carlos Barral, el Goitisolo, que és el meu cunyat, estava casat amb la meva germana, i després els de Madrid també molta gent. És a dir, el meu pare era molt amic de l'Eugeni d'Ors, molt amic del Pedrolo, jo vaig conèixer el seu cosí, el Tisner, ja el vaig conèixer siguent gran, eren del grup de Sant Salvador, del grup de Pau Casals, també de la gent propera a Pau Casals, que hi havia l'Alavedra, que era el secretari d'en Macià, vull dir, en Macià
polític, l'avi, que li deien. Doncs aquest és l'Alavedra, el Joan Alavedra, pare del Macià Alavedra, que era de Convergència, doncs també era molt amic del meu pare, jo també l'he conegut de gran. És a dir, jo tota la vida, el meu pare tota la vida ha estat en fregaus d'aquest tipus, i la meva mare. El meu oncle Robusté, doncs era molt amic del Josep Pla. I quan va venir la Gran Guerra, el meu oncle havia nascut el 1903, el Pla havia nascut el 1887, 97, i el meu oncle se'n va anar, que els meus avis tremolaven, se'n va anar per ahí a viatjar i a Nàpols va conèixer el Josep Pla, i quan el meu oncle va escriure una novel·la, el Pla li va prologar. Aquesta novel·la es va esgotar l'edició i ara jo l'estic fent per treure-la, per treure-la, posar-la a Amazon, vull dir, perquè són coses. L'altre dia amb la Marissa i jo vam anar a Palafrugell a entregar-li les cartes del Josep Pla al meu oncle. Són coses que d'això. Quan el meu, també uns altres cartes que he entregat perquè vegis la família meva que té tantes coses, l'altre dia vaig enviar al Museu Jueu de Nova York les cartes del baró de Rothschild al meu pare, agraint-li que l'hagués salvat del camp de concentració. El meu pare era advocat, un advocat de Barcelona. Aquestes cartes ja li he dit a ma germana, que sempre ha viscut a Nova York des dels anys 60, té 83 anys i és el primer any que no fa de professora a la Universitat de Hofstra, fins als 82 anys l'ha fet. Ja li he dit que les vull veure i que vull fotografiar-les al Museu Jueu de Nova York. Vull dir que també tenim això del Rothschild, que bueno... Per aquesta banda, jo era una persona curiosa i sempre estava asseguda a taula envoltada de gent que tenien un nivell cultural molt alt, no? Jo el que puc dir és que recordo que quan anava a l'escola i a la facultat i tal, jo pensava, però aquesta gent no diu res, no parla de res, no? I és perquè jo a casa tenia com un micromón en ple franquisme, no? Tenia el micromón i és així. El Rafael Alberti, no? Vaig anar-lo a veure amb el meu cunyat i la meva germana a Roma. El Pasolini, quan va venir, vull dir, no sé, tothom. O sigui, pràcticament tothom. I el meu pare era una persona del segle XX. Vull dir, era una persona que va néixer el 1901, era de l'Empordà, el meu pare, era d'una família vinguda menys per part dels Carandell, vinguda menys, que van anar, o sigui, que es va casar a Bàscara amb la meva àvia, que era filla d'un rajoler. I el rajoler aquest, bueno, és que no ho puc explicar tot, no puc explicar tot. No puc explicar tot. Bueno, el rajoler aquest va ser un home que tenia un negoci pròsper, com molta gent a l'Empordà tenia la rajoleria, molta gent li té a l'Empordà. Llavors el rajoler aquest estava casada amb la meva besàvia Margarida, que sempre que hi ha una àvia jo li poso de nom Margarida, perquè era la meva besàvia, que al meu pare no li queia gaire bé, i l'avi Marimón, el Joan Marimón, avi Marimón, es va enamorar d'una noia de Castelló d'Empúries que els seus germans havien intentat deixar-la sense cap fortuna, i gairebé la van foragitar de casa perquè passava per ser una noia de vida fàcil. Es van fer amants i i llavors la Margarida, que era una santa,
amb tota la seva mala llet, la besàvia Margarida, amb tota la seva mala llet per deixar en ridícul el marit, només baixava el cap i plorava, però ella tenia terrenys. I llavors va fer una ofrena, que no me'n recordo com es diu, a l'església, d'un terreny que estava molt bé, perquè el Joan perdonés, Déu Nostre Senyor, perdonés els pecats del Joan Marimón. Abans d'això, el meu besavi no era mal vist perquè era un home. Llavors, com que era un home, els homes poden tenir, no? Vull dir, poden anar amb una, no? Vull dir, poden anar amb una o amb una altra, són més homes així. Però ja quan la santa va donar uns terrenys perquè l'avi tornés a casa, ja la gent li va agafar molta mania. Llavors va haver-hi quasi un intent d'assassinat. Tot això és un conte del meu pare, que el meu pare va escriure 11 llibres, ell era advocat, després va escriure, va fer igual que jo, vull dir, es va jubilar, va dir que no volia saber més, i es va posar a escriure. I llavors va quasi haver un intent de cremar-la viva, de fet, van lapidar-la, quasi, perquè ella estava servint a casa d'una gent que vivien una mica apartats. Crec que era la central elèctrica. Llavors, ella estava servint i llavors la gent del poble, hi havia dos persones, dos fraccions del poble, els que eren partidaris de matar-la i els que eren partidaris de no fer-li cas però fotre-la fora. El capellà mossèn Sabrià era partidari que no la matessin. Això, bueno, encara és un detall, no? Però els altres sí, però no s'atrevien. I llavors ella estava amagada com amb una mena de cova, perquè va passar 2 o 3 dies al carrer, que el meu avi tenia febre i no podia veure'l, no sabia res d'ella. I llavors es va assabentar, o sigui, la gent del poble, per fer-la sortir, van fer que la canalla, els nanos, comencessin a tirar-li pedres a la Rosa, que li deien la Vinardella, perquè era de Can Vinardell, era Can Vinardell d'això, de Castelló d'Empúries, gràcies. I la van començar a lapidar. Quan li van fer mal, ella va agafar la pedra i li va tirar amb un nen, amb un bailet que anava per allà, li va tirar, i això ja no la van perdonar. I llavors van sortir vestits de Setmana Santa, amb la cucurulla, vull dir, vestits de Setmana Santa, i amb torxes, i amb cacerolades, és a dir, un acte sagramental, i fent soroll per foragitar la bruixa, la Rosa la Vinardella. El meu avi, que era una persona que el meu pare, el qual admira molt, perquè realment no era un tio que s'hagués anat amb ella i ja està, no. Ell va deixar tot i van seguir-la i van estar 2 dies caminant fins a arribar a Barcelona, des de Bàscara, que no sé si sabeu on és, però està just al mig de Figueres i de Girona, a la carretera de l'interior. Doncs el meu avi va anar, el meu pare el va conèixer, el meu pare no el coneixia naturalment, però el va conèixer quan tenia 10 anys, va dir que la Rosa li feia petons com d'amagat, que li havia caigut de meravella. La meva àvia Francisca va fer-li un petó al seu pare, però amb ella no li va dir res. I el meu pare va tenir una sensació com d'una persona molt dolça i va sentir una gran admiració per l'avi, que havia estat capaç de seguir a la seva enamorada. No va fer deixar-la anar i aquí no ha passat nada, no. Quan van tornar, quan la meva àvia Margarida va morir, ells van tornar de Barcelona i llavors van anar al mossèn
i li van dir, bueno, nosaltres ara ja som casats, estem casats, vull dir que aquí està el d'això. Ara nosaltres, ell era rajoler, es va posar, era un home molt treballador, es va posar a fer la rajoleria una altra vegada i la gent no el va perdonar. La gent no el va perdonar, de manera que havia d'anar a Figueres a vendre les rajoles perquè a Bàscara no li comprava ningú, és a dir, no li van comprar. I quan l'avi va morir, la dona, la Rosa, va marxar cap a Castelló d'Empúries i allà doncs, li tiraven pedres, de tot, però ella diu que era una persona com molt fresca, no? Molt poc... Era una persona molt sana, aquesta dona. I dir, bueno, això és una història feminista. És un exemple real. Totalment real. Però que deus una idea de que ella això ho va reproduint a tota la seva vida i ho va escrivint pel fet de fer evident el maltractament a la dona, que precisament no ho podien fer... En aquest cas, no per part de l'home, no vull dir, no per part del besavi, sinó del masclisme, perquè el besavi se la va jugar, va perdre tot, ho va perdre tot. Però la va seguir. I jo he de dir que el meu pare, que va néixer el 1901, era una persona molt progressista en aquest aspecte. I, bueno, que això seria un cuento que hagués pogut explicar 40.000, que ja no sé, vull dir... Després de sentir aquesta vida, un es va fent petitet. No, petitet no. El que passa és que nosaltres ens hem dedicat molt a saber coses de la família, no? I el teu germà Lluís va viure a Ribes. No, el meu germà Lluís anava com sempre, nosaltres sempre teníem tendència... Quan vivia la meva mare sempre hi havia cases molt grans i llavors primer teníem la casa de Sitges. Ens van portar el tablau aquí, el tablau flamenco, i vam sortir, jo vaig ser metge de Ribes, la Carme Torta era aquí, que després parlaré de la Carme Torta també, perquè també vull explicar les vivències dels anys 60. I llavors vam sortir per cames perquè jo vaig anar a visitar amb un nen i van dir, amb una casa enorme, i els meus pares tenien cases enormes, i van dir, doncs, aquesta casa es ven. I jo li vaig dir al meu pare, de seguida, el meu pare l'endemà la va comprar, perquè la venien molt barata, estava fet un desastre, però ell se les va... Era un home de negocis, vull dir, sabia comprar en el moment i tal. Molt bé. Amb aquest currículum que ja portava de ben jove, és evident que obligatòriament tenies que arribar a l'escriptura, d'una forma o d'una altra. Ella és Premi Eugeni Molero a l'any 95, 1995, parlant d'històries a malalts. Explica'ns una mica què era aquell llibre. No, l'any 95 jo explicava... Venia aquí, o sigui, jo tenia la meva consulta entre la Seguretat Social i els Camils, i llavors la gent que venia a la meva consulta, jo gairebé les coses que deien, les paraules que deien, ara surt aquest llibre, torna a sortir, vull dir que el reedito d'aquí molt poc serà a la venda, a Amazon, també a Amazon, i després va ser fins al 95 que no vaig començar a escriure una secció vista en consulta a l'hora del Garraf, que la veritat és que va ser un èxit, i a més un èxit tendre, perquè la gent de la consulta em venia i em donava el feedback, em deia, escolta'm, tu i jo sabem que aquest llibre, que aquesta història és la meva, perquè jo ho posava de tal manera que no es podia reconèixer a la persona, però ho camuflava, ningú podia reconèixer, però li deia, escolta, saps què? Que això ara jo faré una d'això de tu. I els meus malalts m'ho deien, i tothom m'ho llegia, és que tothom m'ho llegia. I em feien el feedback, era molt agradable, perquè escrivia contes petitets, ara encara els estic reduint més, dic, ostres, quants adverbis acabats en ment els vaig traient, vull dir, per la segona edició, faig una revisió, però va ser una cosa molt agradable aquesta d'escriure. Molta feina, també, i al cap de l'any vaig acabar fins aquí dalt, vaig dir, ser metge i fer això, no es pot fer, llavors m'espero la jubilació i ja està. Molt bé.
A partir d'aquí vas publicant revistes, diaris, etc. Sí, per exemple, us explicaré una anècdota que tampoc està gens malament, en quant al nivell dels metges homes, que avui és el dia. Jo vaig fer a Vilanova, jo vaig anar a l'Infirmary Hospital a Leeds, a les Midlands, al Yorkshire, vaig anar fent metabolisme mineral. I llavors, quan vaig anar allà, vaig pensar, però aquesta gent només fa metabolisme mineral, però l'osteoporosi ve després de la menopausa. I a la menopausa hi ha moltes més coses que l'osteoporosi, és a dir, ja que tens uns canvis d'ànim impressionants, uns fogots, uns no sé què, uns no sé quants. Llavors vaig agafar el cap de servei de reumatologia de Bellvitge, que era el meu cap de servei, vaig agafar una de les importants de la Deixeus, vaig agafar a no sé quantes personalitats més i el Jesús Albiol de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Vilanova, una persona maquíssima, va organitzar un congrés, o sigui, no un congrés, unes xerrades en què venien gent que jo coneixia de Barcelona però que eren gent important. Comentari dels homes metges. Bah! Cosa de dones, bah! Això són romanços, això no és cap malaltia. Van venir les infermeres. Van venir les infermeres i les doctores. No va venir ni un metge, ni un, llevat del Jesús Albiol, ni un metge masculí. Perquè això era cosa de dones i això no li importava a ningú. I això devia ser l'any... Jo crec que devia ser l'any 97, 98, una cosa d'aquestes. I és que encara anàvem molt endarrerits i rasquem una mica i molt endarrerits, Molt bé. Anem a parlar del llibre? No, bueno, sí, anem a parlar del llibre, perquè volia dir una cosa. Digues. No, parla amb tu, perquè... Anem a parlar del llibre. Bé, estem davant d'un llibre que parla d'indianos, però bàsicament parla d'història. I aleshores a mi m'ha fet molta gràcia, perquè bàsicament és un llibre formatiu, no? Però hi ha molta novel·la, està molt novel·lat. Sí, però que quan el públic per fi s'estava quiet i en silenci, van comparèixer els lletrats amb la solemne garnatxa. La toga del jutge i lletrats en un judici fins al segle XIX es coneixia amb el nom de garnatxa. O sigui, ella va fent referències, té un català molt acurat i molt posat a l'època, i aleshores va fent referències a coses que ja sap que no entendrem o que no sabem, i ens fa referències i ens va explicant una a una, estem parlant d'això, estem parlant d'allò altre, amb la qual cosa és molt senzill de seguir i molt formatiu en aquest aspecte. Aleshores, a partir d'aquí, surten una sèrie de personatges, una sèrie de trames molt ben lligades, és molt fàcil seguir. Els llibres corals de molts personatges és molt fàcil perdre's. Això ja ho sabeu tots, no? Aleshores, que de cop i volta te n'adonis que estàs seguint a tots els personatges d'una forma fàcil, és que està molt ben escrit. Entesos? Gràcies. Aleshores, a partir de on comencen els personatges d'aquesta novel·la? Els personatges d'aquesta novel·la, jo estava escrivint una novel·la sobre els anys 60, jo volia escriure una novel·la sobre els anys 60, perquè és una època meva que vaig viure. I aquí és on volia parlar de la Carme Tor, perquè la vam viure juntes a aquesta època. La vam viure juntes, nosaltres érem de les primeres generacions que entraven a la Facultat de Medicina, però també en general a altres facultats, i nosaltres érem del Sindicat Lliure d'Estudiants, nosaltres érem de les de la Lanza, Carme? Érem de les que a mi em telefonaven a casa, i a mi sempre m'han dit Ita, a casa on té la Ita, i el meu pare deia,
Doncs no ho sé, doncs deu estar parant algun tramvia per protestar de la guerra del Vietnam. Perquè estàvem tot el dia parant tramvies, és o no, Carme? Perquè, vull dir, era una època terrible. Vam estar juntes a la Caputxinada, vull dir, va ser una època, però va ser una època que no tot eren flors i violes. Allà teníem el pòster del Che Guevara, penjant de les parets de l'habitació, i al cine teníem a la Doris Day. Vull dir, que no lligava ni con cola, en el sentit que el personatge femení que estàvem mamant era un personatge d'allò tan femení, de la mística de la feminitat. I allò se'ns estava colant, no? Se'ns estava colant, de manera que estàvem fetes un embolic. Perquè, a més, tot això de la mort lliure, us recomano fervorosament un llibre per les que vulguin, estiguin interessades en la cosa de la revolució femenina. Es diu El consentimiento, l'he llegit en castellà, està escrit en francès, jo l'he llegit en castellà, és de la Springora, Vanessa Springora, la qual, més tard, però amb la gent, amb el vistiplau de la gent, del Jean-Paul Sartre, Simone de Beauvoir, aquesta gent, tenien com a gran cosa un tal escriptor que es deia Gabriel Metzneff. Aquest ja ha desaparegut. Aquest home, la Vanessa, tenia 14 anys. La seva mare era l'amant del Metzneff, i això, per favor, ho mireu a YouTube perquè és impressionant. La seva mare era l'amant d'aquest Gabriel Metzneff, però al Gabriel Metzneff no li agradaven les dones, li agradaven les nenes. I tenien el coco tan menjat que la mare li va donar a la seva filla, que avui dia és editora, com a amant d'això. Hi havia un embolic mental. Carme, parla tu, per favor, perquè potser... Parla tu, perquè jo... No, però dic, com vas viure tu aquells anys que vam viure juntes? Jo crec que tot no era bo, Carme? Digues, Carme, digues perquè... Jo estava ficada com tu una política d'estudiants i una medicina. Estudiant medicina i vivia a clíniques i veia. I vivies al clínic, sí. Jo també. Jo sortia a les 10 de la nit. Carme, i a les manifestacions 1000, també hi érem, I Sí, però llavors les persones, les dones, jo aquí també us recomano molt que aneu a veure el Palau Robert, que dura fins a d'aquí 2 dies, l'exposició de l'Underground, que això és ja anys 70, però és que és molt pitjor el que va passar als anys 60. Però l'aneu a veure, perquè era una cosa que és l'amor lliure, liderat pels mascles, i que les dones, en realitat, o sigui, havia anat molt a Calafell, on estava el grup de la Beatriz de Moura, de l'Oriol Bohigas, dels aquests, l'Oriol Maspons, l'Oriol Regàs, la Rosa Regàs, tots aquests eren del grup de Calafell, del grup de Cadaqués, del grup de Calafell, el Joan Mercè, el Carlos Barral, com es deia, Marisa? La hermana del Terenci Moix, la Maria, com es deia? Anna Maria Moix. L'Anna Maria Moix, que era l'amant de la Rosa Maria Sender, que era psiquiatra i era neboda del Ramon J. Sender. El meu germà és molt amic del Rafael Sender. I l'Anna Maria Moix i la Maria Rosa Sender estaven sempre per allà per Calafell, perquè hi havia com 2 focus. Nosaltres, doncs,
Jo anava a tot arreu, a més a Calafell, clar, perquè estàvem nosaltres també més cap a Calafell, no? Us vull dir, per favor, no us perdeu l'exposició de l'Underground. L'Underground, per les dones, no... O sigui, era una revolució femenina liderada per mascles. I ja està, ara acabo el tema perquè si no, no podré parlar de res més, perquè jo soc com una... Ja veieu que és una guerrillera que fa tan barricades amb ella per poder... No, perquè engego a parlar i com que vosaltres no em dieu, oi, tu, Estàvem amb els personatges. Com presentes els personatges a la novel·la? Aquesta novel·la és una trilogia i jo vull anar a parar als anys 60. Què passa? Que jo començo a escriure la novel·la dels anys 60 i a mi m'agafa de tot, perquè jo vaig ser molt protagonista als anys 60. I a mi als anys 60 em van anar bé i em van anar malament. A la Carme només li van anar bé. Sí, i a la Carme bé, però a mi em van anar bé i... No, a tothom no, Carme, Sí, però, Carme, no fotis, va ser a Barcelona. Venien, perquè el Sindicat Lliure d'Estudiants, això era una cosa de Barcelona. I van venir els de Madrid, el Paniagua i tots aquests. Però aquí el que diuen els castellans, el macho que más mea, era a Barcelona. Sí que van venir. Tot es va quallar a Barcelona. Era una revolució que va acabar, es va concretar al maig del 68 amb aquella gent que estava a favor de Stalin i la Carme potser estarà a favor de Stalin, jo no. Vull dir, o sigui, que realment era un cruce de cables el que teníem. Jo, no sé, molt impressionant. O sigui, és tan impressionant que em vaig casar per fugir d'allò. I l'altre dia vaig parlar amb un amic meu que era més jove, perquè és de l'amic del meu germà, i dic, però tu com ho vas veure? Jo estupendo, l'Àngel, Marisa, estupendo, yo estupendo. Digo, vale, pero aquello era un poco exagerado, ¿no? Con tanta droga, porque nosotros no cogimos la droga. Nosaltres no, la Carme, tu, Carme, jo no. No, nosaltres era la política... Con el Franco teníamos... Anàvem dopats, amb el Franco anàvem dopats amb el Franco. Però dopats, sí o no? Entre la medicina, el Franco i el Pasolini a la sala d'autòpsies del clínic, que va fer la xerrada a la sala d'autòpsies del clínic, perquè li van dir que la noi el van portar a la sala d'autòpsies del clínic, així, doncs anàvem dopats. Però la generació del meu germà, que jo era molt amiga, el meu germà íntim amic del Gato Pérez, perquè ell feia físiques, el meu germà, el Gato també, i l'Àngel, eren el trio, l'Àngel, el Gato i el meu germà, doncs el Ventura Pons, quan va fer la pel·lícula, no ho va dir res d'això, però vull dir, moltíssim. Jo estudiava amb el meu nòvio, que era el Pablo, el Joan, que era el meu germà, el Gato, que no es deia Gato encara, era el Javier, i l'Àngel. I estudiàvem junts, i ells jugaven a barcos i jo estudiava. Perquè jo era una dona i jo m'havia de currar jo m'ho havia de currar, que em deien que em deien que era una niña allà, i jo m'ho currava. Ens ho curràvem, Carme, o no? Sí, ens ho curràvem. Doncs, bueno... Arribem al segle XVIII, sisplau. Però tu ets el culpable d'haver-me invitat. Total, jo no vaig poder arribar a explicar tot el meu embolic dels anys 60, que és una novel·la que comença amb els anarquistes. L'any 36 salta la guerra, després la venjança dels capellans de la postguerra i després tota una sèrie de coses que van una en contra l'altra, i col·lisionen, diguéssim, amb el gran puf als anys 60 també, contra Franco, nosaltres.
jo no podia. Llavors jo vaig agafar, tenia un personatge que era una parenta meva, que es deia Susina, que és Ursusina, es deia Susina. Llavors, la Susina, jo vaig agafar aquesta àvia i vaig pensar, per no pensar en els anys 60, dic, vaig escriure la història de la Susina, perquè la Susina és una dona de poble que s'enamora és la filla de l'amo d'una botigueta i s'enamora d'un mosso. Però en aquell moment, al segle XIX, que quan s'enamora és el 1872, doncs no té cap possibilitat de casar-se. Llavors començo la meva novel·la i continuo la meva novel·la. Però aquella novel·la no tenia un començament bo, tenia que entrar d'alguna manera, havia d'entrar, havia d'entrar d'alguna manera. Llavors, el que faig és, vaig anar amb el Melcior Comas amb un curset de l'escriptor se'n va al cinema i llavors vam estudiar la pel·lícula del Padrino del Marlon Brando. La pel·lícula del Padrino del Marlon Brando passa els 30 primers minuts amb una boda siciliana. Aquesta boda siciliana surten tots els personatges de la pel·lícula. Jo m'ho copio, dic, això m'interessa. Llavors començo amb una romeria. I em serveix, com que jo no soc d'enlloc, perquè he anat d'aquí cap allà, Madrid, he viscut molts anys a Madrid, no soc d'enlloc, doncs aleshores m'invento les Nogueres de Tramujals. I llavors em faig un paisatge a la meva manera. Quan la Susina puja a la romeria, que és Santa Ursusina, justament és el seu sant, quan tots pugen a la romeria, doncs explico, van sortint els personatges, naturalment no els personatges de l'Havana, però els personatges d'aquesta banda. I el fet que jo m'hagi inventat el lloc és perquè, com que jo no soc d'enlloc, i jo soc una purista de l'idioma, o sigui, per mi el català és molt important. La meva mare venia al Camp de Tarragona, el meu pare venia de l'Empordà, i jo parlo català central, i això a mi no m'agrada. M'agradaria, doncs, jo he viscut molts anys a Reus, doncs parlar com a Reus o com a l'Empordà, com un lloc. Doncs dic, faré la meva pàtria, que no és... me la imaginaré. La imagino, sobretot, molt pensant en els meus pares. El meu pare havia nascut l'any 1901, de manera que tenia accés jo a un català, avis, oncles. La meva mare era una persona molt estudiosa, o sigui, realment una gran lectora, una persona que sempre ens estava corregint amb el català, sempre ens estava dient. Nosaltres a casa érem castellanoparlants, perquè la burgesia, que nosaltres érem nous rics, no és que fóssim érem nous rics, però el meu pare, quan van arribar a Burgos perquè el volien matar els anarquistes, doncs llavors van començar a parlar castellà. Però sempre han sigut molt importants els idiomes a casa meva, molt importants. Vull dir, vam aprendre alemany perquè el meu pare es dedicava a salvar jueus, com molta gent aquí. Vull dir, a donar passaport pels jueus. I què més? I ara m'he perdut. Ara ha vingut el meu cosí a Alemanya, que té l'Alzheimer. No, parlàvem dels personatges, de com els vas... A mi em va semblar que com havies viscut poc, necessitaves fer-te una geografia pròpia. Dic, li deu faltar món amb aquesta senyora i li falta... Aleshores em vaig tornar boig buscant els pobles que explica ella, perquè evidentment no existeixen. No, tot és inventat. Fins i tot els cognoms són inventats. Exactament. L'ai són inventats. Aleshores, comença, us dono la meva visió, comença d'una forma tan senzilla que al principi em va semblar infantil. Sí, de dir, bueno, és una novel·leta, no? Però quan comença a complicar-te i quan surt aquest paral·lelisme que ella té amb els anys 60, ja veieu que té una fixació amb els 60, aleshores comença aquesta novel·la del segle XIX pràcticament només parla de dones. Surt la Susina, surt l'àvia, surt una dona que l'ajuda, surt
O sigui, sempre hi ha dones i homes al voltant, però els personatges estan centrats en dones. Sí, els importants sí. Sí. Per exemple, jo tinc... I d'aquestes dones agafo les més interessants, que la més interessant és, per mi, n'hi ha dues. Primer, agafo les dones que d'alguna manera han pogut pensar, perquè en aquell moment les dones no podien pensar. Jo voto lo que vote mi marido, yo digo lo que diga mi marido. Llavors jo tinc l'àvia Margarida, que aquesta eren afrancesats i estava casada amb un afrancesat, naturalment d'amagatotis, perquè vull dir, el poble, un poble de mala mort, un afrancesat era un horror, o sigui, era un horror, no? Però era progressista i ella llegia en francès i tal, i és l'àvia de la Susina. I la Susina agafa molt de l'àvia Margarida. Una altra persona, una altra feminista, però feminista, és Glòria Teresa. Glòria Teresa és una noble que no s'ha casat. I Glòria Teresa és un personatge dolent, no? Però és una feminista. Això s'entronca amb la tradició espanyola, castellana, de la Celestina. Ah, no, aquest no, volia dir l'altre, la Giselle. Glòria Teresa és noble. I com que no s'ha casat i ve d'una generació de pupil... Jo tenia una tieta noble que es deia Teresa Glòria, la tia Glòria. Jo em dic Mercè Anna, per la meva tieta cubana, mulata, cubana, i Glòria per la meva tieta noble. I la meva tieta noble es deia Teresa Glòria. I jo li poso, amb aquest personatge que no s'assembla gens a la meva tieta, li poso Glòria Teresa, però és una persona noble. En comú amb la meva tieta és que la seva família té 300 anys d'antiguitat i sempre la generació es transmet de pubilles. I aquesta dona pensa per si sola. Aquesta dona pensa i mana. Mana en tot. I la tercera feminista que hi ha molt poca gent que se'n fixi en aquest personatge, és la Madame del Bordell, que és la Giselle. La Giselle al ser, i aquí és on vull dir que entronca amb la tradició, i no sé si recordeu en aquest moment, el personatge de la Celestina. La Celestina és una dona que és gran, que ha passat l'època d'això i és una alcavota. Llavors, com que és una alcavota, ella està molt contenta perquè ella va de la noia que tenen tancada a buscar-li el noi. I ella, quan passa pel carrer d'anar de la noia que tenen tancada a buscar-li el noi, a buscar-li tal, doncs es permet el luxe d'escopir pel carrer i de fer, vull dir, d'anar insultant a qui vol i tal, perquè ja no té el pecat de ser fèrtil. Ja no té estrògens, que això és un pecat mortal. I jo crec que encara ho és, el pecat. Les dones tenen el pecat, la virginitat, bueno, ho estem veient a Afganistan, no?, que les tanquen perquè són fèrtils, les tanquen i els hi posen vidres fumats. I la Giselle és una dona més gran, no molt gran, però és més gran, i com que és una prostituta i és una madame, doncs ja també ha marxat d'aquest món. I la Susina, doncs, mama, té la font, perquè la Susina és molt jove, per tant, no és no és, però com que té a prop la guerra del francès, que els francesos, el pare de l'àvia Margarida, que no estic parlant de la meva àvia Margarida, sinó d'una completament diferent, sortosament, que la meva àvia Margarida, que era un petardo, una menja ciris, no? Aquesta, com que tenia, els francesos li han penjat el seu pare liberal
a l'esplanada de la Ciutadella i ella reacciona en contra, vull dir, és una dona que vol que la Susina vagi endavant, que estudiï, que tal i que qual. I claro, tot això jo em baso en molts personatges, vull dir, estic basada en molts personatges, penso sobretot de la meva família, vull dir, de la meva família i del meu entorn, també. Bueno, és així. D'aquí passem a Cuba. Estem parlant d'una novel·la d'Indianos, amb la qual se'n va a Cuba, El Blai. Perquè no es pot casar amb la Susina. I llavors també aquí, bueno, però jo no vull fer spoiler, però no vull fer spoiler perquè vull que llegiu el llibre. Llavors, hi ha maltracte, o sigui, hi ha maltracte a la dona. O sigui, hi ha una escena molt bèstia de maltracte a la dona. Hi ha pederàstia. Que una altra de les dones, que és bastanta mala pècora, perquè per necessitat, no? Per necessitat és la Sansa, que per necessitat, per el drama de la seva vida, manega els fills. Però és per pura necessitat, no? Vull dir, no és que faci les dones bones, a mi no m'interessa. Jo tenia una amiga que deia jo soc molt partidària de la Thatcher i deia, tu partidària de la Thatcher? Ni en broma, deia sí, perquè quan les dones, quan hi hagi moltes Thatchers, llavors les dones, no res de dones molt bones, jo amb la Madre de Calcuta està molt bé, però ja és una tradició més femenina, però el que hem d'anar a totes les dones, no? Llavors que hi hagi dones cabrones com la Thatcher, doncs ja està bé, perquè les dones van endavant, ja està bé, no, enteneu-me, vull dir, crec que està millor que tothom sigui bo, però pel que fa a que les dones avancin, doncs és això. Llavors també està l'altra banda de Cuba, que és un llibre que m'han convidat a tot arreu als municipis indians perquè és un llibre sobre l'esclavatge. I és un llibre que jo he llegit molt sobre l'esclavatge. He estat 2 vegades a l'Havana en un any, he estat a Lanzarote, just amb la Marisa, aquí present. He estat perquè allà està el meu amic Àngel, que em va explicar dels alicis i tal, perquè per arribar a l'Havana, de totes les coses dels vaixells i tal. He estat a Liverpool, on tenen uns museus sobre l'esclavatge impressionant. I aquí ara s'estan fent moltes jornades sobre l'esclavatge. N'acaba d'haver-hi una al Born, el dia 6 de novembre, n'hi han hagut moltes. Una de les ponents, una de les professores, la professora Ulrike Schneider, la vaig trobar jo a Matanzas i anàvem junts als arxius de Matanzas i estàvem al mateix lloc Airbnb, que són llocs molt barats, i aquesta vam parlar moltíssim i tal. I no vaig poder anar-la a veure, perquè simplement se'm va passar el dia. I ara hi ha una altra sessió, que no sé quan és, però sobre l'esclavatge, per veure l'esclavatge vaig anar a Liverpool. I, bueno, vull dir, vaig anar a Liverpool i els museus de Liverpool són impressionants. A tot arreu se celebra el Dia de l'Esclau, que és el 23 d'agost. Aquell dia no hi vaig poder anar perquè jo marxava cap a... tornava de Liverpool i no me'n vaig assabentar. Crec que l'esclavatge al segle XIX és el pitjor de tots. Bueno, és com quan van fer la piràmide de Keops, perquè ells, o sigui, els esclaus eren les màquines dels enginys sucrers. Llavors no eren els domèstics. Una esclava domèstica estava allà tirada per la casa i li fotien, la mataven quan volien i tal. Però no era que anessin, tenien que funcionar com una màquina, no? Llavors, per exemple, es donen coses molt curioses, com que, per exemple, el general Prim, que és un dels personatges més gloriosos del segle XIX i amb el qual, si no l'haguessin mort, que el van matar, doncs segurament hagués canviat la història del país. Quan a l'esclavatge fa el que es diu el Codi Negre i endureix moltíssim les condicions dels esclaus a Cuba, que
fins i tot poden matar els amos, poden matar els esclaus, està permès per coses menys importants que no que s'escapin i tal. El Codi Negre d'en Prim, vull dir que hi ha per tot arreu i per tot arreu hi ha una doble moral, per tot arreu, no? Ah, sí. Escolteu-la. Se sent? I això? Això és música de l'època cubana, vull dir, de l'època de... Es diu Calesas, Volantes i Quitrines, és de YouTube, és una música preciosa i dona molt... Les imatges del YouTube són molt boniques, que busqueu-lo, que és del YouTube. Calesas, Volantes i Quitrines. Això jo també m'he mamat molt, aquesta cosa de com eren les volantes, com eren els quitrins. És la música lligada a l'obra, al llibre, no? Sí. A la part cubana del llibre. A la part cubana, sí. És a dir, aquesta música és representativa de la societat cubana, opulenta, encantadora. Mentre les angleses, hasta Jane Austen i tot, anaven a cavall i tal, a Cuba no. A Cuba les dones cubanes no, anaven posades de blanc, amb tot de farbalans, amb tot, i les havien de portar, no podien pujar a cavall, o sigui, estaven... No és que estiguessin molt endarrerides, és que es considera... És que eren flors, eren com les flors, no? Era una cosa interessant. Després hi havia molt d'odi a dintre de Cuba. Bueno, hi havia una corrupció impressionant. Molt bé. Per finalitzar, al final del llibre, com no hem fet spoilers, al final del llibre us ho deixarem per vosaltres, no? Perquè ho llegiu. Jo us diria que val la pena... Els llibres, encara que te'ls expliquin, no sé com dius, un llibre que només depèn de la trama, que t'expliquen la trama i t'expliquen el final i s'ha acabat la història, no? Els llibres s'han de llegir si estan ben escrits, no? I aquest és el cas de la Mercè Carandell, que ha escrit un llibre molt ben escrit, unes trames molt ben travades, molt ben lligades, i amb un llenguatge molt complex i fins i tot molt de l'època. Es nota que ha estudiat molt i que l'ha buscat, que l'ha treballat, i aleshores és igual que passin els capítols. Es gaudeix capítol a capítol i pàgina a pàgina. Només recomanar-vos que sortirà un segon tomo d'aquesta trilogia. Ara jo, la primera cosa que sortirà meva, vull dir, perquè ho sabeu, és una altra versió de les històries de malalts que es dirà vist en consulta i que té una sorpresa. Tinc una sorpresa, però aquesta sorpresa crec que només és per la gent de Ribes, però no la vull dir a ningú què és aquesta sorpresa. I després sortirà la tercera part, els de les anys 60, perquè la tinc a mitges, la novel·la de les dones dels anys 60, i després sortirà la segona part, que és el que fan els indianos aquí. Abans has comentat de passada que no estaves massa d'acord amb treballar amb les editorials. Sí, mira, sí, és veritat. En primer lloc, o sigui, jo hagués volgut, com tothom, que treu un llibre, que me'l publiqués una editorial, i després que m'ho van dir, Columna. Un cop Columna no em va donar ni tan sols el finalista, però un cop no vaig sortir, llavors em vaig dedicar molt a seguir amb uns que proposen, que ara està
donant-se un canvi de paradigma amb això, que és l'autopublicació. Resulta que com que depenem de les xarxes socials, depenem tant de les xarxes socials, i tu guanyes molt més pel llibre, per les xarxes socials, què perds? Perds que estiguin a sobre del taulell d'una llibreria. Si tu te li poses, jo la tinc a la llibreria Tres Tintes de Vilanova, la tinc, i també m'agradaria tenir-la en alguna llibreria d'aquí de Sitges i tal, per la gent que no. Però si no resulta que el llibre és molt més barat, aquest llibre que té, boi, 400 pàgines, amb un llibre d'editorial et costaria 22 euros, més o menys, vull dir, és el que m'han dit. A Amazon et costa 13,80. D'aquestes 13,80, o aquest que val 22 euros, l'autor s'emporta 2 euros, de 22 euros. I aquest, l'autor s'emporta, deixa'm fer el càlcul perquè et descompten un 5,60% i de 5,60 a 13,14 el 60%. El 60%, és a dir, de 5,60, vinga, qui sap una mica, 4 euros. 4 euros, el doble. Sí, amb la qual cosa l'actor guanya i l'escriptor guanya. Això és una cosa. La segona és que si, per exemple, aquest llibre, per casualitat, aquell, el que no sé què, es fa qualsevol cosa, traduccions, es porta a la pantalla, tal. Això, tu tens tots els drets. Però no només això, sinó quan tu firmes un contacte amb una editorial, t'agafen tots els drets, poden fer amb el llibre durant 16 anys. Jo ja no sé on estaré durant 16 anys, que tinc 73 anys. Vull dir, i jo ara estic molt posada, m'estic posant molt amb les xarxes socials i tu ja has vist la meva pàgina web que em vas dir que t'agradava molt, ja t'hi diré qui me l'ha fet. Bueno, et vaig dir una cosa, però després li he d'explicar al Joaquim. Doncs jo crec que ara ve un temps. Una altra cosa, la gent lectora no viu en palaus, perquè ningú viu en palaus ara. Llavors no hi caben els llibres. Llavors hi ha molt, a Amazon et fa l'e-book. Si una editorial et fa l'e-book, l'e-book és caríssim. És caríssim. I tu no pots... Jo per exemple, que compro llibres i llegeixo com un llibre per setmana seguríssim i més, jo m'arruïnaria. No pots gastar 22 euros per un llibre. No es pots gastar. Venint al cas d'això que acaba de comentar, no estava pactat, és veritat que l'única forma d'arribar al públic és a les xarxes socials i això és el que estem intentant fer a través de Malvasia de Lletres. Vam començar d'una forma molt desfilagarsada, potser, però ens anem centrant en fer aquestes presentacions col·locant-les constantment als vostres telèfons. Un dia, xerrant a l'Ajuntament, em van dir que podríeu mirar l'agenda de l'Ajuntament per lo que fan. Qui mira l'agenda de l'Ajuntament? Aleshores, nosaltres rebem inputs de publicitat constantment i també podem rebre els inputs de presentacions o d'obra nova. Amb la qual cosa nosaltres estem treballant i des d'aquí us volem demanar col·laboració a tota aquella persona que vulgui col·laborar. Hem fet una mena de junta, però no és tancada, pot participar el que vulgui, podeu ajudar-nos i fins i tot necessitem gent experts en xarxes socials. Molt bé, doncs moltes gràcies per venir i fins a la propera, que serà molt aviat. Moltes gràcies.